Home, a veure, és que... No! Sobre! No, no, ara ja m'heu vist, ara ja se us ha passat. Ara ja... No, és que... Jo què puc fer des d'aquí, m'enteneu? El mago que se tira i no se hace daño. No, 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 no. Home, és que si tinguéssiu cartes podríem fer alguna cosa, però no... Ah, que teniu cartes! És que penseu en tot, eh? Molt bé, teniu cartes? Podeu aixecar-les? Sí? Ja les veig. Tothom, tothom, tothom amb les cartes? Clar, és que jo... Jo és que m'entenem, espera. És que les meves són així. No, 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 no. Com tot. T'ha fet gràcia això, eh? No ha rigut en tota l'estona, ja la fa. El que heu de fer amb les cartes és com que estan enganxades, les heu de desenganxar. Ah, jo entro que l'altre dia ho has fet perquè és molt llista, però hi ha gent que potser és de Cornellà. Vinga, va. Ai, perdó, perdó, perdó. És una broma, que ningú se m'enfadi, eh? Quan vagi a fer el pregó de Cornellà, me n'enfotaré de vosaltres. Va, vinga. Retalleu les cartes, totes, totes retallades, i n'heu de tenir set. N'hi ha una, que són les instruccions, que no sirve. Les instruccions les vamos a guardar en la butxaca. Ho sabeu fer? O a dins del bolso. No ho tireu a terra, que fa lleig. Esteu a punt? Vinga, va. Doncs aquest joc serà la següent. Teniu tots set cartes. I jo faré màgia amb les cartes que teniu a la mà. Si el joc surt bé, que heu d'estar tots molt atents i seguir les meves instruccions, és que passareu una festa major estupenda. I ja de pas, tot l'any tindreu molta sort i guanyareu molts maletins de milions. Nens, això ho faig jo, eh? No us queixareu, que ja us ho he arreglat i he fet que no plogués. Vinga, el que vull és que un cop teniu les set cartes, és molt important que diferenciem. Les cartes, per una banda, tenen els números. Per exemple, on és l'1? El 1, on està l'1? No, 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 està a la façana. 1, sal! 1, deja la PSP i sal! Oh, macho, on està el 1? Nene, que t'he acostado, eh? A veure, el 2, on està el 2? El 2 és a l'escenari, el veieu? Bueno, això és una coreografia que és perquè feu gimnàstica de cervicals. Perquè no sabeu per res. El 3, on està el 3? El 3, molt bé. El 4, el 4. El 4 el tenim allà. El 5, on surt el 5? El 5, perfecte. El 6? El 6, allà el tenim, perfecte. I per últim, el 7? Molt bé. Allà. Això ha sigut una classe pràctica de Barrio Sésamo.